I també amb el director general d'IV3, Andreu Manresa, ha defensat la vocació de servei públic de la ràdio i televisió de les Illes i l'ús de la llengua catalana a la seva programació que justifica, diu, l'existència de l'ENT. Ho ha fet el cicle, el convidat del mes, organitzat per l'Ajuntament de Mahó, el Palau Oliver. Manresa ha recordat també el paper vertebrador d'IV3, coneix les quatre illes. El públic s'ha interessat especialment per la programació d'IV3 Ràdio i per la seva etapa al diari El País.